Nosaltres cada divendres comprem el diari de Vilanova. Ens agrada veure el que ha passat durant la setmana aquí a la ciutat. Te'l compres una vegada a la setmana per això, per enterar-te, et vas enterant de totes coses que passen, que si no hi ha moltes coses que no se n'enteres, perquè com Vilanova cada vegada es fa més gran. Ara mateix estem amb lo de les antenes de telefonia, que la volen posar ja a l'església de Mar, i nosaltres som veïns d'allà de l'església de Mar i no estem gens d'acord amb això i seguim les notícies també a través del diari perquè no n'hi ha ninguna informació per ningú puesto. Home, escoltem, el tema que jo més és el Canal Blau. Ràdio, el Canal Blau Televisió i el diari Vilanova. Hi ha molta gent gran també que no surt de casa i veieu el Canal Blau per el que diem la festa major, el tema dels tres toms, el tema cultural, el futbol. Hombre, almenys fa 40 anys que el compro. El diari de Vilanova és un símbol, no? I és una mica símbol de Vilanova, diari de Vilanova.